Bon dia, Marc. Acaba la Lliga. Vas començar jugant molt a l'inici, sent titular, després has perdut protagonisme, però també has tingut els teus moments. No sé quin balanç fas de la teva primera temporada al primer equip i si fa un any esperaves que hauries jugat tot el que has jugat. Bon dia. La veritat és que d'esperar-la m'ho esperava. Sempre ho havia somiat, sempre havia somiat poder estar a la primera plantilla de l'Espanyol i gràcies a Déu s'ha complert aquest somni. Sí, vaig començar jugant tenint molts minuts, després no tants, però bueno, jo crec que faig un balanç molt positiu d'aquesta temporada. He après molt tant del cos tècnic com dels jugadors i de tots. O sigui, una temporada crec que molt, molt profitosa i amb la que he crescut molt. I el següent pas quin és? L'any que ve el teu cap passa a seguir aquí intentar-te fer un lloc? Si et proposessin sortir cedit per tenir més minuts dels que poguessis tenir aquí, sortiries? T'han dit alguna cosa des de dintre de quins són els plans amb tu? No, ara mateix no hem parlat de res. La meva intenció és seguir aquí molts anys. Sempre ho he dit, vull estar aquí molts anys i aquest és el meu objectiu. És evident, bon dia Marc, que vol seguir. L'entrenador ens consta, a més, que no vol que marxis cedit de totes maneres. El fet que el filial hagi baixat a tercera fa... Bueno, tu tindràs contracte del primer equip la propera temporada, no? Amb la qual cosa del filial oblideu. És evident que pot haver-hi problemes perquè juguis molt. No t'importa? Bueno, evidentment, qualsevol jugador sempre vol jugar-ho tot. O sigui, al cap i a la fi tots volem jugar tots els minuts, tots volem jugar cada setmana titular i bueno, això el míster és el que ha de decidir. Som una plantilla molt llarga, amb gent molt competitiva, tots podem jugar i fer-ho bé i al cap i a la fi el míster és el que decideix. Nosaltres entrenem cada dia per millorar i per intentar fer un lloc allà. I a partir d'aquí també l'equip ha d'anar millorant, una plantilla millorada també, és a dir, l'objectiu és cada millor que aquest any, no? És a dir, és progressar, és apropar-se a Europa, és cada dia competir millor contra els millors equips. Sí, evidentment, cada dia nosaltres volem millorar, volem anar cap endavant, seguir creixent com a equip, com a jugadors individualment, tots, i evidentment el nostre objectiu sempre és anar a més i a més. En el puesto de medio centro arrancó la temporada con un gran número de efectivos que con tu incorporación se vio incrementado, lo que pasa que Víctor Sánchez ocupó algún lateral en diversas ocasiones, David López se retrasó, tú eras el novato, el nuevo en esa demarcación. ¿En qué has crecido rodeado de estos jugadores? ¿Qué te ha ayudado a evolucionar en tu juego? Yo creo que me ha ayudado para crecer mucho, o sea, entrenar cada día con estos jugadores que son unos cracks increíbles, pues me ha ayudado a mejorar todo, yo creo que todo, tanto competir más, ser más fuerte, con el balón pensar más rápido que si no te comen, me ha hecho crecer en todos estos aspectos. ¿Qué ha significado para ti el descenso del filial? ¿Cómo lo has vivido? Tú que has estado a caballo, has tenido que bajar en determinados momentos. Pues una lástima increíble, o sea, yo hasta el último momento pensaba que nos salvaríamos, creo que el equipo no se ha merecido para nada bajar por el juego que ha ofrecido durante toda la temporada. Pero bueno, esto es el fútbol y el fútbol yo creo que al Español B a nosotros nos debe una y creo que volverán rápido a segunda B. ¿Y la última? ¿Dónde estabas hace 10 años? ¿Qué recuerdo tienes? Pues hace 10 años nadie se imaginaba que podía estar aquí ahora mismo, pero gracias a Dios han pasado muchísimas cosas y aquí estoy con todos vosotros aquí. Es que hace 10 años... Es que hace 10 años el Español jugaba la final de Glasgow frente sí, a Sevilla. Hace 10 años estaba en casita mirándola. Me acuerdo del gol de Jonathan en la prórroga que saltamos en casa de alegría. Y una lástima, una pena no podernos hacer con esa UEFA.